se fija en nosotros y luego se mira en los pies. ¿Para qué bambas lleva? En el moment que el senyor s'apartava. Mira, al seu costat. Sí. Mira, venga, Martí, porta nena. Sí, ella ya está. Mira ahí. Hola. ¿Viste pasar? No, es marca. Martí. Vale, para la Martina. Està caigut aquí al baixar i ara li ha anul·lat. Va, Martina! Mira, medalla, Martina, mira la medalla! S'ha caigut, mira! I com no, aquí el campió en Pau, molt bé, Pau! Molt bé! Recordeu una vegada més que un cop acabada la cursa de la pujada de banda, hi haurà la premiació de les classes més classificats de cada categoria. Vine, Pau, vine. Pau, vine. Tindran el seu trofeig, com no, si mereixen. Ja no només per haver participat, sinó també per ser els primers a les seves curses. Bueno. I la meva, que arriba bien a la mía, campeona!